Ni la pluja el dissabte ha pogut aturar l'arribada de les primeres skate series a la nostra ciutat. Patinadors arribats a tot el món han competit en les categories masculina i femenina de l'street skateboarding amb dos dominadors clars, Nacho Lima i Daniela Terol. En el cas de la maresmenca, té només 15 anys i és la vigent campiona d'Espanya. En les últimes setmanes ha tingut apendicitis, però no l'ha privat d'imposar-se a la Ciberdrola de Badalona. Terol no només és la gran perla catalana de l'skateboarding, sinó que també té moltíssimes opcions de participar als Jocs Olímpics de París. A vegades sí que és veritat que sento una mica de pressió, però prefereixo prendre'm com més com motivació, transformar la pressió en motivació, perquè realment serien els meus primers Jocs Olímpics. Tinc 15 anys i què més puc demanar, o sigui. En categoria masculina, la gran esperança era el madrileny Gavi Ferrero, però una mala primera ronda li ha passat factura i no ha pogut acabar en el podi. Estoy súper a gusto aquí, hace calor, pero muy a gusto, la verdad. Aquí enfrente de la playa gozando. Mucho nivel, aunque al final nos conocemos todos, así que es un ambiente muy, o sea, no relajado, pero que estamos todos a gusto, yo creo. Saber un truco que se me da muy bien y suelo meter siempre es, se llama frontside 270 lip a fakie, pero tengo otras cositas que me gustaría hacer también. La jornada no només va tenir skate, sinó que també va comptar amb actuacions musicals, activitats pels més petits i també una batalla de freestyle entre Gazir i el menor, sens dubte un dels reclams de la jornada del dissabte, més enllà de les actuacions dels patinadors a la pista.